Mes de juny, Corpus Christi, festa del cos i de la sang de Crist. Jo, Antoni Gaudí, desitjo cantar Jesús sacramentat. Bé que ho saps tu, Jesús, que la il·lusió més gran de la meva vida ha estat construir un temple a Barcelona, la Sagrada Família. No podia somiar amb res més gran que un temple per al meu Déu. I bé, en tots els dies de la meva vida he procurat participar de l'Eucaristia. A primera hora del matí anava a la parròquia de Gràcia a rebre Jesús sacramentat. I a la tarda el meu itinerari ha sigut la catedral de Barcelona acabant amb els filipins. Fins i tot allà van fer un quadre representant l'última comunió de Sant Felip, amb el meu rostre. Bé, era un detall. Segurament també van veure la meva devoció a Jesús sacramentat i pensaven que el meu exemple podria ser un bon model per representar Sant Felip. Jo, quantes vegades m'he agenollat davant Jesús sacramental, moltes vegades al terra, directament al terra, per lloar a Jesús, al sagrari o a la custòdia. I cada any he acompanyat a Jesús el dia del Corpus pels carrers de la ciutat. Sí, vaig somiar amb un gran temple, el més alt, capaç de superar qualsevol construcció de la ciutat, la Jerusalem celestial, la casa de l'Eucaristia, on milers de veus des del cor entonessin l'Aleluia, l'Aleluia i l'Hosana al meu Déu. De jove, m'agradava anar amb cotxe a supervisar l'estat dels treballs, procurant adoptar un aire distingit. El temps que gaudia amb la vida social, la roba de moda i la bona taula era, com es deia, un bon vivant. Però quan em vaig endinsar amb la Sagrada Família vaig començar a comprendre allò que deia Fray Angèlic. Qui vulgui pintar Crist només té un camí, viure com Crist. Per això vaig renunciar als capricis i ostentacions. Vaig practicar el dejuni i d'aquesta manera, Crist, et vaig començar a entendre cada vegada més. La teva vida crec, que estava més present a la meva vida. I clar, vaig somiar en 12 torres, les dels 12 apòstols, i enmig d'elles la torre més gran, la del Crist, amb tres focus, il·luminant la nit de Barcelona amb la creu del Senyor, i al costat la torre de la Mare de Déu. Bé, animeu-vos, joves, grans, veniu a visitar el temple. Podreu veure l'anunciació de l'Àngel a Maria, el naixement de Jesús a Betlem, l'adoració dels pastors i dels mags. Podreu veure arquitectura, però jo desitjo que tot això us porti a vosaltres a adorar. Mireu la nau central. És un bosc de pedra, però és precisament un espai per l'oració, pel recolliment. Ah, és el meu gran desig crear un gran espai per la plegària. Espai ple de grandiositat, sí, al cel, però també de recolliment, perquè tu, Déu meu, puguis parlar als homes, a mi, als altres, parlar-nos des de l'Eucaristia, des de la custòdia. Aquest és el meu gran somni, Crist, que estiguis acompanyat per milers de fidels al temple i de veus gregorianes des del cor. Mireu, deien alguns, allà va el somiador, s'ha gastat tots els diners i ara ha de fer de captaire. Doncs sí, estic fent de captaire, m'estic humiliant, com Crist, que es fa miserable i malalt per estar més a prop de cadascú de nosaltres, que es fa un no res, un trosset de pa a l'Eucaristia. Gràcies, Antoni Gaudí.